estel·lar i especial. El Murdoch! La resta? On està la resta? No ho sé. Està acabant guió que a les 8 del matí. Que entrin en els moments de recordatori de concurs, no a saco. Marc? Sí, clar, això, Marc. Teresita, Sanes a França. No es pregunta que és que qui vulgui acomiadar-se ho faci. Temps de recordatori de concurs, no a mitja Però l'Avi Roger, el propietari mític, havia de ser de Tom Selleck, però... Però no, al final. Amb això ens anem a la notícia de Premià, que avui som nosaltres. Els micros estan tots connectats? Bon dia i bona hora, al mateix les 11 i 8 minutets, aquí comença aquesta nova edició dels Homes del Clan! I com sempre a la meva dreta, central de dades, Enric Ventura, bon dia! Molt bon dia, Premià! Ventura! Bravo! Bravíssimo! Sí, a la meva segona dreta el senyor Murdoch, avui també! Bravo, Murdoch! Hola, què tal? Bravo, Murdoch! Murdoch, sí! 4 ja, 4. Sí. A la meva esquerra, el tonto del vídeo, el senyor Roger Boada. Bon dia, Roger! Bravo, Roger Boada! Queda malament, però bueno, Sempre hi ha algú que ha de venir amb el vídeo, a gravar i aquestes històries. Allà el raconet, David. Castigat aquí. David Céspedes. Hola. Bravo! I avui a la part tècnica hem canviat de tècnic, és el Marcus Torrens. Oh! Bravo, Marcos! Per fer un tècnic net i polit. S'ha dutxat. Sí, tothom amb la samarreta, dels Homes del Clan. Menys vostè. No, jo la tinc, el que passa que vostè no la veu. Perquè vostè només veu el que vol. Clar. Sí, però tenim gent aquí. Sí, avui tenim el guest star, el senyor... el Ruse! Ruse! Bon dia! Els primers homes del clan, de la història. Ai, Déu meu. Doncs per una vegada us demano, si us plau, que em deixeu un petit protagonisme, un cert protagonisme per mi, que... Com a presentador no ho tens, no? No. A veure, volia agrair a les 20 persones, a part d'un servidor, que m'han acompanyat durant aquestes 6 temporades, per fer el que estic segur que ha estat un dels millors magazins d'aquesta casa. Una casa, aquesta ràdio Premià de Mar, que sempre ha confiat en nosaltres. Agrair a la Núria de José per apostar per uns joves amb més ganes que talent, i a tota la plantilla de la ràdio, al Quim Aguilar, a la Marian, al Miquel Gut, al Carles Soler, al Xavi Traït, a la Teresita, a la Lola Busquets, al Rafa Navarro i avui també a l'Enric Ventura, pel seu suport, que vostè és membre de la casa ja. Ahir vaig renovar. Ah, sí? Ahir vaig renovar el contracte. Home, és un gran aplaudiment per aquesta renovació. Bravo! Bravo! Fins a l'abril de l'any que ve, tampoc ens passem. Evidentment també als nostres oients fidels i a la resta de gent i de programes d'aquesta casa, Oients fidels que s'ha de dir que estan trucant però és que no els podem atendre perquè és que no ens dona temps. Escolteu, que us estaré sempre molt agraït per tirar endavant la il·lusió de fer ràdio i de passar-ho tan bé, Escolta, és el meu moment, Teresita. Vostè ja tindrà el seu moment. Espero que el futur sigui optimista i ens tornem a escoltar per la ràdio. Així que ja sabeu, fins sempre. Bravo!
tu. A Vinyals això ja cansa, eh? A veure quan tenim preparat allò... Ja vas trucar, a aquell puesto? Et van fer pressupost de... Són uns amics meus de Donosti, que ho fan així molt net i molt ràpid. Sí o què? Només li hem de donar la matrícula del cotxe i ja està, ho posen a sota i no ens hem de preocupar per res. Sí o què? Molt bé de preu, eh? El del Joan, Tu què hi dius? no s'ha de fer jo, no? No. Home, jo ho veig bé, vull dir... Efectes, explosió... Abans de que arribi els 200 programes. Sí, cap Ho he problema. comptat i la temporada que ve no hi arriba. Sí, bueno, és que no arribarà.